Bé, em presento Cisco Oller com a regidor de Cultura de l'Ajuntament de Roquetes i Lluís Flores com a coordinador d'este primer curs de cançó versada en llengua catalana que es farà a l'Escola de Música Popular i Tradicional del Canalero, a l'antic Ajuntament d'aquí de Roquetes. D'on ve tota la moguda, per dir-ho d'alguna manera, de tot això que tiren endavant, tota aquesta activitat cultural i sobretot folclòrica que es tira endavant a l'antic Ajuntament de Roquetes. Les coses no naixen perquè sí, naixen per un motiu. Com tothom sap, Roquetes és el referent a nivell de música popular i tradicional de tota la província o la demarcació de Tarragona i que des de fa ja 20 anys, 20 edicions, que es ve celebrant el Tradicionarius de les Terres de l'Ebre. El Tradicionarius en el qual el motiu pel qual s'enjaga és per, primer que res, la gent d'aquí pugui conèixer altres varietats de música popular i tradicional que es fan arreu dels països catalans, però també per donar a conèixer la música típica, la idiosincràsia del folklore ebrenc que tenim aquí, que és la jota, tant cantada com ballada, a nivell també de Catalunya. Per tant, durant aquests 20 anys, la proposta que s'ha tirat endavant arrel del que és el Tradicionarius de l'últim cap de setmana d'agost era este doble motiu, conèixer particularitats de la música tradicional que es fa arreu, però també donar a conèixer el que fem aquí. Complementant en això, aquest any passat, el 2014, en una conversa que tenim en Lluís sobre el que es pot fer, a més del que s'està fent lligat en el Tradicionarius, ell i tot el grup de gent que van en ell tenen la idea de tirar endavant una escola de música popular i tradicional lligada en tot el que és l'àmbit folclòric típic de les Terres de l'Ebre, però també en alguna variació, i la idea és que porti el nom del cantador, en aquest cas roquetenc, que era el Canalero. Se fa la proposta a l'Ajuntament, i l'Ajuntament de Roquetes, com ja venim explicant en les diferents edicions dels Tradicionarius, sobretot d'aquests 4 anys cap aquí, els diem, pressupost no me'n demaneu perquè no en teniu, però sí que tenim espais. Si a vosaltres el que us fa falta és un espai i vosaltres el podeu gestionar, podeu tirar endavant les activitats, si això representa a nivell del que és de la cultura popular i tradicional donar-li una forta empenta, a venir crits. Per tant, ho parlem, ells també s'estudien la proposta, nosaltres també des de l'Ajuntament, i a finals, l'últim trimestre d'aquest 2014, engeguen ells allí a l'edifici, a la segona planta de l'antic Ajuntament, un edifici que es va restaurar fa 2 anys, vull dir que per tant és un lloc que pràcticament l'estrenen ells, on fan aquests cursos que jo no els explicaré, els explicarà ell, que és qui ho ha muntat, però la idea és aquesta, poder donar a conèixer el folklore popular i tradicional d'aquí de l'Ebre i que la gent pugui, en aquest cas, tindre un lloc de referència per a poder aprendre allò que els nostres avantpassats feien en el dia a dia i que avui en dia ha desaparegut del nostre dia a dia i menys mal que estan en aquestes escoles, o en aquesta escola en aquest cas, per recuperar aquesta tradició. Per tant, res més, passo la paraula a Lluís, que és ell qui explicarà com funcionarà aquest primer curs i què és el que estan fent a la Casa de Música o a l'Escola de Música Popular El Canalero. Bé, bon dia. Doncs, com ha dit Cisco, el fet que estiguem aquí a Roquetes és per l'acollida que l'Ajuntament va tindre al nostre projecte com a espai de so. Som un col·lectiu format per gent ebrenca i gent valenciana que viu també a les Terres de l'Ebre i bàsicament preocupats per la música, per l'estudi de l'etnografia i per donar una nova visió de la música tradicional a Catalunya que pensem que és ben necessària. Després de saber que l'Ajuntament de Roquetes ens donava i ens cedia el local, la veritat és que un local, com ell ha comentat, molt ben proveït, doncs van decidir de muntar tot el que era una oferta educativa de formació, no només per a la població de Roquetes, sinó per a totes les Terres de l'Ebre. En concret, en la roda de premsa que estem fent avui presentarem 2 coses. Una és tota l'oferta educativa fins al juny, que tindrem 6 cursos, en concret, que ara parlarem d'ells, sobre música i patrimoni etnomusical, i un altre és un curs puntual d'un gran esforç, han suposat un gran esforç, que és el primer curs de cançó versada en llengua catalana, com ja ha explicat Cisco,
com ja he citat, que és un projecte relacionat amb l'escola, però d'un abast molt més gran. Per tant, començant per l'oferta que es fa, ja vos dic que per a totes les Terres de l'Ebre és este fullet, on apareix la programació del trimestral i sobretot es basa en 6 cursos que volen orientar-se per a diferents àmbits del que és el que nosaltres diem patrimoni etnomusical. Primer seria el cant versat, amb la professora Sofia Morales. Sofia Morales és la primera cantadora de l'Ebre que és versadora. O sigui, el món del cant versat, dels versadors, dels copleros, dels cantadors, com ho era el canalero, era un món de dones. D'hòmens, no era un món on la dona participava. Ella ja fa 15 anys que es va dotar de la seva rondalla i va començar, guiada també pels antics cantadors, a aprendre, també es va formar en l'escola, en l'aula de música popular que existia en aquesta època, i ella farà aquest curs. És important que ens quedem en el nom perquè ella després serà també la coordinadora, d'ara parlarem del segon projecte, que és este. Bé, el que volem també destacar en això és que es parla molt de la Jota a les Terres de l'Ebre, és la nostra identitat, però alerta, no està assegurada la seva supervivència. Dins de la gent jove continua sent una cosa encara minoritària, que es considera carrinclona, inclús casposa, i ho hem de dir, i això no és així. Això, mentre que al nord de Catalunya tots aquests gèneres cultivats també, per exemple, al País Basc, amb els versolaris, també al País Valencià, etc., està tenint una gran embranzida, al nord de Catalunya també, però aquí al sud és viu, encara és viu, però en canvi no hem acabat de connectar amb la gent jove. Per això és important que es facin cursos d'estos per demostrar que el nostre rap, perquè això és el rap d'aquestes Terres de l'Ebre, doncs té la seva gràcia i s'han de crear espais perquè la gent jove continuï o aprenga a practicar i tinga un espai on aquesta tradició es mantinga. El segon curs, que ja va ser el primer que van començar en l'últim trimestre de l'any passat, és el de ball tradicional, que aporta nous coneixements. Com ha dit Cisco, les Terres de l'Ebre queden una miqueta estan reconegudes per el tema de la Jota, però alerta, el ball tradicional a les Terres de l'Ebre és molt més ampli, era molt desconegut i gràcies a aquest curs que farà Miquel, on s'ensenyaran altres estils catalans com el fandango, la granaïna i el bolero, també propis de tot Catalunya, però marginats per diferents visions esbiaixades que ha tingut a voltes el nacionalisme de la Renaixença, doncs s'està ara posant de moda, i no només aquí a les Terres de l'Ebre s'estan coneixent aquests nous gèneres, sinó també a la resta de Catalunya. Des de fa un any estem veient que s'estan organitzant algunes xerrades i temes. De fet, han sigut convidats professors d'esta escola a Barcelona i a Tarragona per a mostrar aquest patrimoni. El de castanyetes, per ensenyar l'estil propi que hi ha aquí a les Terres de l'Ebre, d'ensenyar castanyetes, seria el tercer curs que farà Sergi Massip. El quart seria el de pandereta, pandereta tradicional que formava part de les rondalles i que també aquí està documentada a les Terres de l'Ebre, que tocaven les dones pels carrers, a l'estil de com fan avui en dia les gallegues o les basques. Hi havia un repertori tradicional de pandereta. El de guitarra tradicional, marquem el de tradicional, és la típica guitarra, podríem dir entre cometes espanyola, però alerta perquè hi ha una manera de tocar-la que aquí a Catalunya és molt desconeguda i que encara es conserva a les Terres de l'Ebre. La guitarra colpejada, aquest tipus de guitarra amb un cor que es diu el colpejador, diferents maneres de tocar, etc. Doncs tot un món novíssim que també a la resta de Catalunya s'està ara, després de 25 anys o 30 de democràcia i de visions no del tot complementàries, s'està ara redescobrint com era la guitarra, la manera de tocar. Mireu casualment, hi ha un mètode de com tocar la guitarra a la manera catalana, de 5 cordes. Graciós i molt curiós aquest tema perquè concorda amb el que hem descobert aquí a les Terres de l'Ebre. I per últim el guitarró i el tiple, que són instruments que a la resta de Catalunya només queden vius aquí a les Terres de l'Ebre. El tiple és el que també es coneix a Canàries, però aquí són 4 cordes i el guitarró són 5, i també és un altre curs que farà Enric Panisello, que és un altre membre. Per tant, com veieu, aportar coneixement i sobretot la intenció de trencar tòpics, que és molt important. També he de dir que tot aquest coneixement que estem aportant s'ha d'agrair a la Generalitat de Catalunya per mitjà del Departament de Cultura, a l'IRMU i al Museu de Terres de l'Ebre, perquè ens ha becat des de fa 2 anys per fer una investigació que molt prompte eixirà a la llum, i per això, clar, gràcies als coneixements que tenim del treball de camp podem oferir cursos amb aquesta novetat.
Eixa és la programació que tenim per a l'escola Lo Canalero, i ara parlarem molt breument d'este curs, que és una cosa novedosa completament a Catalunya, que és el primer curs de cant versat o de cançó versada en llengua catalana i acompanyament coreoico-musical. Realment què volem? Si estem ara incidint en la formació de la gent de carrer, els amants, ara el que volem també incidir és en l'escola, l'ensenyament. I és molt important que en l'ensenyament hi hagi eines, hi hagi un coneixement de què és la cançó versada i que els professors de música, els professors de llengua i literatura i els professors d'educació física tinguen nous recursos. Meravellosament tenim este tipus de gènere practicat en molts llocs del món, la cançó improvisada, repentisada que es diu, però aquí a Catalunya és de nou la Catalunya vella la que ha començat a treballar aquests gèneres. Precisament on està mort la pràctica d'aquests gèneres és on més agafa embranzida, i en canvi aquells que encara estan vius no han entrat en l'escola. Per tant, això és un curs de 40 hores reconegut pel Departament de Cultura i l'ICE de la Universitat Rovira i Virgili, l'Institut de Ciències d'Educació, que durant 6 caps de setmana, fins al mes de gener, portarà els millors coneixedors de cançó tradicional del territori catalanoparlant a Roquetes, cosa molt important perquè, com diu, lligant una miqueta en el que ha dit Cisco, de nou Roquetes es convertís una miqueta en el referent de la música tradicional sobre Catalunya, no només ja pel, com ella comenta, pel tradicionari, sinó per aquest tipus d'activitat. Portarem professors universitaris de Mallorca, Catalunya, València, i els millors cantadors que hi ha, o uns dels millors cantadors que versen, ja siga que només versen o que ja canten, però també figures tan importants com per exemple l'Iso Parra, que és una figura prou important en la música tradicional a tota Espanya, amb cançons de pandero. Portarem a professors de la Universitat de Mallorca, de la Universitat Autònoma de Barcelona, en concret Albert Casals, que és el que ha fet la seva tesi sobre el cant versat als Països Catalans i que és el que ha començat a nivell d'escoles a treballar-ho, amb diferents professors de primària i secundària. I estarà representant, com veiem en els 6 dies, diferents gèneres. La glosa, que és com es diu el cant versat a les Balears, la cançó de pandero, molt tradicional del Camp de Tarragona, però també de les Terres de l'Ebre. Això és el que lliga i ens ha quedat una miqueta amb el tòpic de les gallegues, tocar panderos, però això també ha assistit aquí lligat amb les confraries del Roser. El cant valencià d'estil, tot un art, a la península Ibèrica, el flamenco, el cant d'estil i la jota aragonesa són els cants que han assolit més fama. La jota tortosina, que jo després d'estos 3 la citaria, la jota tortosina, que és el que practicava Lo Canalero, i més de 40 cantadors, com està ja ben documentat en els treballs que han fet Joan Vidal i Carme Queralt del Museu de Terres de l'Ebre. I per últim la corranda, que és un altre gènere de Catalunya, i altres gèneres tan famosos com el garrotín, que s'ha posat de moda des de fa uns anys, les nyacres, les patacades. Tot això amb figures com Belda, Carles Belda, com Elisó Parra, com els mateixos professors del campus, etc. La veritat és que ara podria citar-ne molts, però Joseret, per cert, volem incidir també en que per primera volta en cursos d'aquest tipus també ens alimentem de la gent que ja està viva, que encara que no són professors d'universitat, sí que mantenen aquesta tradició, com és Joseret i Fumador. Sobretot Fumador és l'home més major, un dels més majors que queda, i pensem que cal reivindicar figures com Joan Fumador i també Josep Subirats, que és com es diu Joseret, que escolta amb molta... amb el detall que han tingut durant 20 anys, quan la Jota ha perdut les grans figures, que aquesta gent continua encara mantenint aquesta tradició, doncs que ells també siguin professors i que ensenyen als alumnes, que ja vos dic que ja poden ser professors, com no, amants de la música tradicional, a com es versa, a com s'improvisa una quarteta, com s'improvisa una quinteta i com s'improvisa fins i tot una sexteta, que és un dels gèneres, és un dels peus mètrics més complicats i que actualment defineix a la jota catalana. Versar 6 versos o 6 paraules, com es diu en el català de l'Ebre, aquesta paraula tan antiga que tenim, a dir-li vers, que es diu paraula, saber fer 6 versos seguits amb rima. I aquesta és l'oferta que estem oferint, esperem que arribi a tot el territori. Com veieu, tenim la col·laboració de moltes entitats, des de l'Escola i Espai de So, que realment són la mateixa associació,
i el grup Alacant, que és una associació de la ciutat d'Alacant, al País Valencià, de la qual jo casualment també soc membre, perquè jo originàriament soc d'allí, ens hem ajuntat aquestes associacions per organitzar-ho, però després hi ha el patrocini de l'Institut Ramon Muntaner, que com ja sabeu és la fundació coordinadora de centres d'estudis de parla catalana, el Departament de Cultura i tot este seguit d'associacions, ja sigui a la comarca o no, que col·laboren des de l'Ajuntament de Roquetes cedint els espais fins a l'Arxiu de Folklore de la Universitat Rovira i Virgili i el grup d'estudis etnopoètics de l'Institut d'Estudis Catalans, que està donant difusió per mitjà de les seves pàgines. I bé, aquesta és l'oferta que no sé si ho he dit massa ràpid, si us heu enterat. Però bàsicament és això, un resum que és tota la programació que es fa de cursos des de l'Escola de Música Tradicional de Lo Canalero i després este curs que també es fa dins de l'escola, però més orientat al món educatiu, docent, tot i que també poden entrar, per supost, per descomptat, gent que no siga professor. I està l'oferta que llancem. Una de les coses que comentava ara amb Cisco, precisament abans de començar la roda de premsa, és que tots aquests cursos, com seran... En principi, si parlem del primer curs de cançó versada, tots els divendres i dissabtes, precisament, farem un sopar en algun local de Roquetes, imitant el que s'està fent, per exemple, a Amposta o a Ampolla. A aquestes localitats, la gent que té gust per practicar la música tradicional es junta en locals, sopen i posen en pràctica aquesta música. Això és molt important perquè visualitza, fora d'un context d'una actuació, que això es viu. Per tant, també dinamitza la localitat. És important que a Roquetes, per exemple, durant 6 mesos sàpiga la gent que, mira, divendres en determinat restaurant o en determinat local es juntarà gent, perquè això farà que molta gent pugui vindre. La gent jove és complicat, però no en aquests cursos, en qualsevol cursos avui en dia. Però si això s'ha canalitzat, com han fet els companys d'Espolla, on es fa un campus precisament de cançó versada, que involucren a professors i alumnes, i a gent jove de col·lectius pot ser molt interessant. Per això nosaltres l'oferta l'hem fet arribar a les escoles. Volem que tots els divendres i els dissabtes cridar a gent jove, que vindrà gent jove d'altres zones de Catalunya, i anar creant aquestes trobades de manera... tampoc cal que estiguin organitzades, sopar, per anar visualitzant això. Però sí, soc pessimista en el sentit que fa 30 anys que aquestes coses s'haurien d'haver treballat per diferents canals que hi havia que no tocarà parlar. Però encara que abans que la tradició es perda, per això és molt important les 3D, perquè la transmissió generacional de la música encara no s'ha trencat aquesta cadena de saber atraure a la gent jove. Avui en dia podem dir que, per exemple, professors que vindran a Reus mateixa s'han ajuntat 300 escolars. 300 escolars en el campionat català de glosa o de cançó versada. O sigui, professors que han treballat aquesta assignatura, aquest gènere molt bé a les escoles i han fet que públicament a Reus, en un dia, es junten damunt d'un escenari 300 joves picants entre ells, fent picadillo. O sigui, quan he dit el rap, és que és això, el rap és improvisar. I això ho tenim aquí, en uns gèneres propis. Mentre la gent jove veja que el rap és modern per improvisar, però que també la jota o el garrotín o les nyacres també és modern per improvisar, ahir ja haurem guanyat moltíssim. I això jo crec que ens fa ser esperançadors en això, de que altra volta la gent més jove o no tan jove, jo per exemple 40 anys, que continuem, perquè ara grans figures, el iaio del regidor era el senyor el Canalero, però ara podem dir quantes figures queden de més jove. Ja no n'hi ha tantes. Abans pegaven un puntelló i podien eixir més o menys figures. Evidentment, alguns amb més art i altres no. Però sí que ens fa ser esperançadors. Si això té una projecció social. O sigui que la pregunta, gràcies per fer-la, perquè sí que és necessari, no és només oferir això, sinó també tocar la porta de les associacions joves, de col·les, de centres, i això farà que la música tradicional siga viva i, com torna a dir, que no es vegi com una cosa carrinclona o que només practica la gent gran. L'objectiu de l'Escola de Música Popular i Tradicional Lo Canalero, en aquest cas, va lligat a l'objectiu del que és l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Roquetes, del que s'ha vingut fent durant aquests 20 anys. És a dir, la difusió del que és la música nostra, la música cantada i ballada típica d'aquí, que era la jota, i en aquest cas també lligar aquests objectius per a difusió, que tothom pugui conèixer quins eren aquests cants tradicionals i aquests balls tradicionals i aquests instruments tradicionals, i que a la curta més que a la llarga
això pugui crear sentiment de territori, pertinença al territori, i sobretot també donar a conèixer i que tothom pugui conèixer què és el que aquí se venia fent fins fa 50 anys pràcticament, perquè no oblidem que la manera que se feien les festes tradicionals, tota aquesta tipologia de cants, de balls típics que teníem aquí, se venien fent a tots els pobles i a totes les barriades. No hi havia festa que no acabés en un cant de jota, o en ball de jota, o en ball de fandangos, o en boleros, un passacarrers de Dolçany del Tabal, etc. Per tant, el que es procurarà, en aquest cas des de l'escola i també des d'aquí l'àrea de cultura de l'Ajuntament, és que això torna a revitalitzar. Els cursos, que és l'oferta que presentem, comencen ja precisament este dimecres, dijous, demà, demà que comencen ja alguns cursos, però bàsicament la setmana que ve, i el que és el curs de Camp Versat, que és el curs que farem reconegut per el Departament de Cultura i per l'Institut de Ciències de l'Educació, començarà a final de gener, seran 6 caps de setmana fins a juny. És un curs de 40 hores reconegut per als docents. Després una altra cosa, que no només Roquetes tirem endavant la proposta del tradicional de 20 anys, ja era l'Escola de Música, sinó que també teníem grans cantadors, com en aquest cas teníem a Caragol, on tindrà el Canalero. Mira, hi ha l'Aragonès, que no me'n recordava que era també del poble. El Juanito Aragonès, que també està ara. I dir que aquella cançó que identifica les Terres de l'Ebre cada vegada que surts d'aquí és aquella de Roquetes Vinc, Roquetes Baixo. És a dir, que de totes maneres no és així, sinó que és diferent. La cançó és de Roquetes Vinc a Roquetes Baix a Roquetes Baixo, agulles de fil, agulles de cap, agulles de ganxo. Van rimant les 3 primeres en les 3 segones, o sigui, per tant, no es repeteixen, cadascuna és diferent, cadascuna és un vers diferent. I per estribillo, no per... Clar, això és un estribillo, i damunt el versa. Sí, per tant, és diferent. El que passa és que s'ha popularitzat aquesta perquè és la més fàcil, però era així, anomenava les 3 tipus d'agulles i si venia ho baixava de Roquetes. Mira, ja m'has ensenyat una cosa. Perquè si no, aquí va donar la circumstància que hi havia... Bueno, la cançó popular no passa res. És una cançó popular que va sortir així, el motiu no ho sabem. No ho sabem, però mira, vos contaré una anècdota. Fa 4 anys, a veure, 3 que visc aquí... Sí, fa 4 anys vivia a Londres i la Anglo-Catalan Society, que és una miqueta la societat que organitza allí el món dels catalanistes, de lingüístics, jo soc filòleg, em va cridar, em va dir, mira Lluís, que tu eres que sempre estàs fent coses, per què no aneu el dia de Sant Jordi i representeu a Catalunya en les festes de Londres, que es fan per Sant Jordi? I li dic, pues és un compromís, i jo aquí cridi i tal. Bueno, doncs vas cridar a uns amics músics, més valencians que catalans, però igual vas parlar en la delegació de govern, i va dir, sí, vine, se va fer en Borough Market, i bueno, a veure què cantem. Bueno, però van cantar coses, van preparar una sardana curta, van preparar tal, i quan ja anaven en guitarra i violí i un guitarró. En el moment que va ser cantant de Roquetes Vinc, de Roquetes Baixo, com a melodia d'una jota que vam interpretar, va fer el públic... Escolta, d'on sou? Escolta, tal. Mira, jo soc valencià, però visc a les Terres de... Però xico i tal. O sigui que la identificació que ha aconseguit, bàsicament va ser Quico el Celio, amb els seus discos, este tema, a la resta de Catalunya ha fet que el tòpic funcione. Ara, clar, el que nosaltres estem oferint és que a banda del tòpic es coneguen altres coses, i si algun dia arriben a ser tòpic, millor, perquè està vist que les coses que converteixen en tòpic són les que es mantenen i funcionen. Un cas paradigmàtic va ser fa 3 o 4 anys que es va fer el partit Barcelona-Euskadi, es va fer a la Bilbao, i m'explicava l'alcalde que va anar i diu, estàvem arribant a la carpa, que s'estava allí fent la festa, i estava tothom cantant de Roquetes Vinc, de Roquetes Baixo. Vam dir, ostres, i tan pront dentro allí hi havia gent i diu, mira, ara entra l'alcalde de Roquetes. I tots aplaudint li diu, què passa? Diu, que cantem la cançó esta? Diu, clar, però allà hi havia gent de Girona, d'un lloc a l'altre. Diu que és una cançó que s'ha fet coneguda. Doncs bueno, a part del tòpic, que no diguéssiu que només ens movem en tòpic, sinó que ens movem també, en aquest cas, del que és l'àrea de cultura de l'Ajuntament, per difondre tot allò que sigui referent territorial, i no és res ni millor referent territorial que el que és nostre, per tant, la cultura i la música popular nostra. I sobretot el que jo dic moltes voltes, el patrimoni cultural, qualsevol patrimoni, però el patrimoni cultural de Catalunya és tan ample que a voltes ha quedat tan
tan reduït als tòpics, no? Que ara, gràcies a Déu, que la identitat catalana ja està més clara i que no cal recórrer a diferenciar-se del costat per motius culturals, es pot reivindicar un tema com el de la Jota, com el fandango amb les seguilles, sense crear suspicàcies. Perquè aquest tema, si haguérem vingut fa 20 anys a reivindicar-lo, haguera costat molt. Perquè com realment la identitat catalana es basava en el fet diferencial, una cosa que realment existeix en tota la península, no es veia com a pròpia, però clar, és que és pròpia perquè es dona aquí, i a banda es donen unes característiques que no es dona a Àvila, per això ja és pròpia, m'enteneu? Clar que canten jotes a Àvila, però és que aquí les canten d'una manera diferent, en una altra llengua, i això ja fa que tu també diguis, bueno, és que això també és meu. Però és que no sé si t'havia dit que el de Roquetes que estava allà a Londres era este. Sí, l'Àngel Mesado. L'Àngel Mesado, que es va emocionar i tot, hi havia un roquetenc que ell seria... Era el que estava a la delegació de la Generalitat de Catalunya i era d'aquí Roquetes, no? I quan va sentir això, dic, però d'on sou?